Treballo per una botiga que s'anomena La Moda d'Avui. Tinc molt voluntat, ambició i idees, però per aquesta entrevista de feina només tinc una peça, però és molt bonic. Doncs aquesta roba és una roba per anar a treballar o per una sortida de nit elegant. És constituïda d'una faldilla pis, és a dir que és ajustada, cenyida, blanca, en cuir, d'un cinturó negre en cuir també i d'una blusa màniga 3/4 de color roig passió. Pot ser portat a la primavera, a l'estiu i a la tardor amb una jaqueta. Gràcies per haver-me escoltat i espero fins aviat.